Lo que m'agrada de la mar és pues, tot. Fer piraigo, pues, pescar, anar en barca. Lo que me gusta del mar es que hay muchos animales y para nadar, para ir en verano. También me gusta saltar de las rocas al mar. Buscar diferentes animales que no conozco, como pepinos de mar. Hacer castillos de arena, buscar por las rocas cangrejos, bucear. M'encanta la mar, no només per lo guapo que és, sinó per veure que hi ha tanta vida allà dins la mar. Allò de la mar me preocupa que amb tanta contaminació podem carregar-nos un munt d'animals. Empiezo a tirar a una papelera que hi hagi o tirar en terra. En algunes platges sí que he vist que hi havia per en terra alguns plàstics, algunes llaunes. Que a mí no me gusta ver el mar, que cuando voy a la playa vea plásticos. No me gusta nada esa sensación. Los peces, los tiburones, las tortugas y todo eso están muriendo por el plástico y la contaminación. Tots els peixos poden quedar-se enredats o poden tenir moltes conseqüències. Això va néixer simplement de veure una iniciativa apareguda per internet. Era una bona iniciativa per dur a terme amb els nens, conscienciar-los sobre la importància de la neteja de la mà. El medi ambient dins l'escola trobam que és una part més de l'estudi, de la conscienciació, del treball que s'ha de fer des de les escoles. Qualsevol paperet o plastiquet que ens cau en el carrer té moltes opcions a través del vent i a través de l'aigua que va a una claveguera, de la claveguera en els torrents i dels torrents a la mar. Dibujamos animales del mar, lo cortamos y lo hicimos en plantilla y nos fuimos a las alcantarillas y los pintamos. Perquè la gent s'enteri que no té que tirar les coses a les clavegueres ni en els banyos. Esperem que serveixi perquè la gent d'Andratx, quan passegi pels carrers, veia aquestes paraules de la mà comença aquí i aquests dibuixos d'animals per recordar i relacionar que el que arriba aquí arriba a la mà i fa malbé a tots aquests animalets que han pintat ells. Hem triat sobretot dibuixos de peixos, tortugues i taurons. Unes quantes frases que hem posat, per exemple, és la mà mou el món, o la mà comença aquí. I també estimem la nostra mà. La importància que té la reserva marina de la Dragonera, que l'hem de cuidar, l'hem d'estimar. Tenemos la reserva marina en Andratx, ya deberíamos fijarnos más. Som una localitat costanera, doncs conscienciar-los més encara. Tenim zones protegides i perquè no contaminen aquelles zones, fem aquests dibuixos. Necessitam començar a fer més activitats pintura més relacionades també en el conjunt de la mà. Crec que molta gent se donarà compte de lo important que és la mà i intentarà un poc millorar la situació de la mà. Que no tenen que tirar plàstics y cosas a la tierra. Creo que puede ayudar porque la gente se concienciará y no tirarà tantes coses. Intentar, per això, crear una xarxa de gent conscienciada de que a vegades un petit gest quotidià de que mos cau algo en terra no són conscients que això acaba en els torrents. Porque por cada pequeña cosa se hace una acción muy grande. M'encantaria trobar una mà neta amb tots els animals contents. Me gustaría ver el mar cristalinos, no contaminado. No trobar-me res de plàstic, ni fems, ni un peix mort. I que tot el món sigui conscient de que la mà és de tots i tots la tenim que cuidar.